orgullós particularment de l'Escola de Música Roser Cabanes de Cornellà. El que explicaria potser del repte d'aquesta obra és que és agafar una nau industrial que té 150 anys i que està en molt mal estat i aconseguir a rehabilitar-la per donar-li un nou ús i una nova funció. I sobretot aprofitant els elements que estan catalogats com a patrimoni per conservar-los i per donar el nou ús a l'edifici, en aquest cas l'Escola de Música. Em sento orgullosa d'un projecte que he fet de rehabilitació d'un edifici d'habitatges aquí a Barcelona, per tota la complexitat a nivell d'estructura que he après moltíssim com a tècnica, però també pel fet que sigui de rehabilitació, que és, a part d'ajudar una mica a tot el nivell del cicle de la vida dels edificis, doncs crec que hem de, com a arquitectes tècnics, hem d'incidir molt en la rehabilitació i conservació d'habitatges. Ha estat una obra emblemàtica perquè és un centre que actualment serà el quart, o és el quart centre mundial, el rànquing mundial del càncer, d'investigació del càncer i tractament del càncer, i és una obra que ha estat molt dura, molt agraïda també. Les obres que acostumem a fer a la nostra empresa són totes obres hospitalàries, que això requereix pues, una cura especial. Quan faig algun tema pericial, hòstia, al·lucino com ho faig i com arribem a la conclusió. I davant del jutge que et digui, escolta, el que tens raó o més credibilitat ets tu. Això és una passada.